Bé, doncs, hola, bona tarda. Per començar aquest ple extraordinari del Consell Comarcal, doncs estem avui dia 7 de setembre. Hola, bona tarda, perdoneu. Hola, Jordi, bona tarda. Perfecte. Bona tarda. Perfecte que t'hagis pogut connectar. Doncs, sí. En aquest cas, doncs, ja hi seríem tots i aniríem doncs, a començar aquest ple extraordinari. En primer lloc, el primer punt de l'ordre del dia, és l'apreciació de la concurrència de la situació extraordinària de la situació telemàtica amb l'article 41.3 i doncs, pràcticament estem parlant d'això, que obrim la comissió de la sessió manifestant per part de presidència que hem convocat aquesta sessió extraordinària amb caràcter d'urgència per celebrar mitjans telemàtics atenent les actuals circumstàncies i evolució de la Covid-19 que fan recomanables aquest caràcter i acreditant-se la disposició de mitjans necessaris que la garanteixen. La qual cosa es posa a la consideració dels membres del ple a fi que puguin apreciar la situació extraordinària que motiva aquesta convocatòria telemàtica d'acord amb el que estableix l'article 46.3 de la llei 7/1985 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local modificat per la disposició final segona del Reial Decret 11/2020 de 3 de març per a la celebració de sessions dels òrgans col·legiats per vies telemàtiques. Per tant, si cap membre del ple hi presenta cap objecció, doncs continuaríem celebrant aquest ple mitjançant doncs, aquestes eines telemàtiques. Per tant, entenc que hi estem tots d'acord, per tant, continuaríem. I ara sí, doncs, entraríem en el punt número 2, que és la ratificació de la convocatòria plenària amb caràcter d'urgència, motivada per la tramitació de diversos expedients administratius. En primer lloc, doncs, aquí haurem de ratificar aquest caràcter urgent, que ha estat convocada en base als fonaments de drets següents, que són els articles 13 i 14 del Reglament Orgànic Comarcal, que els articles 80 i 83 del Reial Decret 2568/1986, de 28 de novembre, pel qual s'aprova el Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals, i l'article 48 del Reial Decret Legislatiu 781/1986, pel qual s'aprova el text reforç del règim local. Bàsicament, doncs, aquest ple extraordinari, el que motiva és la posada en funcionament de diversos serveis, sobretot relacionat amb el nou curs escolar, com són el transport i els menjadors, i després també la necessitat de declarar desert el servei del procés de contractació de la recollida d'escombraries per tal de poder iniciar doncs, una nova tramitació. Per tant, posaríem a consideració dels grups la ratificació d'aquesta convocatòria plenària en caràcter d'urgència per tal de poder procedir doncs, amb aquest ple. Per tant, per part de Junts? No. Oh, per part de Sumem, disculpeu. A favor de l'urgència. Gràcies. Per part de Junts? Sí, aprovem l'urgència. I per part d'Esquerra Independents? A favor de l'urgència. Molt bé, doncs procediríem amb el ple i després... Perdó, Maria? Sí, em veieu? Vull dir, no em veieu, però jo us sento, jo us veig, jo us sento bé, no sé si em sentiu. Et sentim bé, una mica... No sé què passa. Val, però s'aprovaria la ratificació per urgència d'aquest ple. Molt bé. Llavors, hi ha el punt número 3 que ha sigut un error en el programa informàtic, ja que al ser un ple extraordinari d'urgència no s'aproven les actes anteriors, ja que això es fan doncs, en els plens ordinaris, i passaríem doncs, al punt número 4, que seria la proposta d'acord d'adjudicació del contracte de servei de transport escolar col·lectiu de la comarca del Pla de l'Estany a favor de la UTE, Coll, Solà, Teixa, companyia CIA, FFCC i Hispano. Bona tarda. La proposta diu així. El 14 de maig, la presidència del Consell va incoar expedient de contractació pel servei de transport escolar col·lectiu a la comarca del Pla de l'Estany. El 26 de maig del 2021, el ple d'aquest Consell va aprovar l'expedient de contractació amb un pressupost base de licitació de 872.511 amb 0 euros i va inclòs. L'1 de juny es va trametre el corresponent anunci al Diari Oficial de la Unió per la Comunitat Europea i també es va fer el contractant. Finalitzat el termini de presentació d'ofertes, el 6 de juliol, va presentar
presentar una única oferta. El 14 de juliol, la mesa de contractació es va reunir, va fer l'obertura de tota la documentació i va constatar doncs, que l'única proposició presentada dins d'aquest termini va ser la UT, una proposta que formulava una UT Consulat S, CIAF, Hispana. Seguidament es dona compte en aquesta proposta de tota la informació detallada per l'OS. Era una licitació en la qual se sortien 21 lots, amb la qual cosa formalitzarem 21 contractes i amb tota la documentació que consta en aquest dictamen es pot veure tant el pressupost econòmic de cada un dels lots que es corresponen a cada una de les línies de transport, així com la puntuació que se'ls hi ha explicat tot i haver-hi l'única oferta. El 31 d'agost l'OIT va dipositar la garantia del 5% del preu d'adjudicació a la tresoreria d'aquest Consell per import de 37.317,62 euros, comprensiva dels 21 lots. És l'única oferta, per tant, és l'oferta més avantatjosa. La Comissió d'Informació de Serveis Socials d'Ensenyament, reunida el dia d'ahir, va fer proposta següent. Adjudicar a favor de la UT Consulat Teissa CIAF Hispano amb el NIF, amb el corresponent NIF, els contractes de servei de escolar col·lectiu de la comarca del Pla de l'Estany, corresponents als lots de l'1 al 21 per termini d'un escolar, el curs escolar 21-22, i amb possibilitat de pròrroga per 4 cursos escolars més per tots ells. Seguidament es descriu el preu, es descriu cadascun dels lots amb el seu corresponent import. Bé, com s'ha dit, es proposa doncs, aquesta adjudicació, aquesta UTI, que té una puntuació mitjana del 94,31% d'acord dels que podien adjudicar i d'acord amb els preus que es tornen a repetir. També s'ha de dir, bé, el segon acord avui seria disposar la despesa per un import de 311.079,74 euros en càrrec a aplicacions pressupostàries del pressupost econòmic per aquest any 21, d'acord amb el recurs que es formula en el dictamen, i deixant sense efecte l'autorització de despesa per import de 24.122,25 euros, que també queden degudament desglossats en el dictamen. En tercer lloc, l'acord és disposar despesa per import de 509.907,86 euros amb càrrec a les aplicacions pressupostàries del pressupost econòmic de l'any 2022 d'acord amb el desglossat que es formula en el dictamen. I deixant sense efecte també les autoritzacions que estaven fetes amb caràcter plurianual de 27.321 euros. Designar responsable del contracte la tècnica coordinadora de l'àrea de cultura del Consell, que allò formalitzar els 21 contractes dels 21 lots en un termini anterior a 5 dies, a comptar de l'endemà del dia que l'adjudicatari ja hagi rebut el requeriment i formalització del contracte. Si s'ha de publicar aquest acord per fer el contractant, també notificar, en aquest cas, l'únic adjudicatari que hem tingut. Setè, publicar aquest anunci en el perfil del contractant i en el Diari Oficial de la Unió Europea. I té comunicar aquest acord la intervenció a l'àrea de cultura i trametre-la també al registre públic de contractes. Bé, això és, no obstant, el que decidirà. Molt bé, gràcies, Maria. Doncs bé, aquí bàsicament seria per fer l'adjudicació del transport escolar per part dels grups, per part de Sumem. El nostre vot serà favorable en aquesta proposta. Entenem que és una necessitat de moltes persones de la comarca gaudir d'això. Tot això sí que ens agradaria fer l'apunt de que, com ja hem dit altres vegades, preocupa i molt que no quedin ateses tot el nostre alumnat de postobligatori, de cicles formatius i de batxillerat. Ens consta que s'ha estudiat la possibilitat, però la realitat és que això no surt.
i s'han d'esperar amb la incertesa de si podran o no podran. Em sembla que això desincentiva l'estudi i el seguiment i la formació d'estudis postobligatoris de la gent que viu a la comarca. I ens sembla especialment greu. Entenem que un organisme públic com el Consell Comarcal hauria de vetllar per promocionar la formació a tots els nivells. D'altra banda, també he fet l'apunt, com vam fer les comissions informatives, que les persones que sol·liciden el servei de transport se'ls demana el gènere. Ens sembla molt contradictori, terriblement contradictori amb el discurs que aplaudim cada vegada que hem fet en els plans de LGTBI, de diversitat de gènere, o les queixes que fem quan s'arrenca una bandera arc-iris. Entenem que això també forma part d'aquesta lluita i de no demanar el gènere en un espai que no cal i en que a nosaltres se'ns escapés, que fos molt important determinar el gènere de les persones que utilitzen el transport escolar, potser no caldria definir-lo d'una forma binària, sinó una mica més àmplia. De totes formes, els emplacem a seguir-hi treballant i oferir-los les nostres idees i els nostres recursos per intentar fer créixer aquest servei. Correcte. Ja també va quedar aclarit a la comissió informativa, certament, aquest tema de gènere i que es corregirà. Sí, sí. Per part de Junts? Votem a favor. I per part d'Esquerra Independent? Votem a favor. Bé, doncs, Molt bé, doncs quedaria aprovat per unanimitat i passaríem al punt número 5, que seria la proposta d'acord de delegació de les atribucions del ple a favor de la presidència en relació amb el contracte de transport escolar col·lectiu de la comarca del Pla de l'Estany. Bé, el 26 de maig el ple d'aquest Consell va aprovar l'expedient de contractació administrativa del servei de transport escolar col·lectiu de la comarca del Pla de l'Estany per al curs 21-22 i en possibles pròrrogues. Es pot procedir per part del ple a l'adjudicació d'aquests 21 contractes administratius per l'adjudicació del servei, atès que es considera que la delegació de funcions de l'òrgan de contractació del ple a favor de la presidència és una fórmula que permetrà agilitzar aquests procediments per una millor eficàcia, a l'empara del que disposa l'article 22 de la Llei de Bases de Règim Local en concurrència 52 del Legislatiu 2003, el text refós de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya, atès que disposa l'article 22.4 de la Llei de Bases, per intermediat de la Comissió Informativa de Serveis Socials i Ensenyament, suposa el ple d'adopció del següent acord. Delegar la presidència les competències plenàries de caràcter general com a organització del ple ha adjudicat el contracte de transport escolar col·lectiu de la comarca en referència a les facultats de gestió i execució del mateix, de manera indicativa, la interpretació, inspecció, direcció, control, modificació, revisions de preus, pròrrogues, recepcions i les devolucions de garanties, declarar la resolució del contracte, autoritzar la transmissió a tercers del contracte, suspensió i penalització, així com aprovació de plans de seguretat, si s'escaigués. D'acord amb el que disposa la disposició addicional segona de la Llei de Contractes del Sector Públic i s'està extensiva als 21 contractes resultants de la licitació de transport escolar. Segons les competències delegades, s'han d'exercir per la presidència, d'acord amb l'article 91N del ROC, i en els termes i dins els límits d'aquesta delegació no és susceptible de ser delegada en cap altre òrgan. El text dels acords adoptats per la presidència en virtut d'aquesta delegació farà constar expressament que l'adopció d'aquest acord és competència per delegació del ple d'aquest Consell Comarcal que serà publicada al Butlletí Oficial de la província. Els acords que s'adopten per delegació s'entenen dictats pel ple del Consell com a titular de la competència originària, el qual es mantindrà informat de la delegació mitjançant remissió de les resolucions a tots els consellers de la corporació i seran immediatament executius i presumptament legítims. Tercer, de conformitat amb l'article 51.2 del reglament d'organització, aquestes delegacions tenen efectes ja sobre l'adopció d'aquest acord, encara que no s'hagi produït la seva publicació al Butlletí Oficial, i són de caràcter indefinit sense perjudici de la potestat d'advocació per part del ple. Quart, publicar aquest acord al Butlletí Oficial de la província de Girona, cinquè, difondre el contingut d'aquest acord en el d'acord el principi de transparència mitjançant la seva publicació actualitzada i permanent a la seu electrònica comarcal.
no obstant, el ple decidirà. Bàsicament aquí és amb l'acord anterior, per tal de poder formalitzar els contractes en temps i forma correcta, doncs és delegar en presidència senzillament el fet de firmar contractes, edictes i de més, d'acord? Per part dels grups, per part de Sumem? Votarem favorablement. Per part de Junts? Votem a favor. I per part d'Esquerra Independents? A favor. El dictamen s'aprova per unanimitat. I ara doncs, passaríem al punt número 6, que seria la proposta d'acord de declaració de la licitació de ZERTO del lot 2, de la contractació conjunta esporàdica per a la contractació de la recollida de residus municipals dels municipis de la comarca, excepte Banyoles, i l'ordenació d'incoació de l'expedient de licitació del servei de recollida de residus municipals en un nou procediment. Molt bé. El 30 d'aquest any, el ple del Consell va aprovar per unanimitat l'expedient de contractació administrativa per la contractació conjunta esporàdica dels contractes per a la prestació dels serveis en matèria de recollida de residus municipals contra el municipi de Banyoles i els del Consell de i el bosque del Consell Comarcal de Pla d'Estany. Eren dos contractes diferents, un lotu que corresponia als residus de Banyoles per import de 6.845.000 euros i el contracte de residus del Consell Comarcal costava 3.434.000 euros. Així mateix, es va acordar aquell dia convocar la licitació per la licitació. Publicada la licitació al Diari Oficial de la Comunitat Europea i el perfil del contractant del Consell Comarcal el dia 14 de juliol. Havent finalitzat el termini per la presentació de proposicions, el dia 9 d'agost es va reunir la mesa de contractació. Amb l'objecte d'obrir el sobre a documentació administrativa dels lots 1 i 2. En aquell moment es va constatar que hi havia ofertes presentades per lot 1, contracte de Banyoles, i no hi havia cap oferta presentada al lot 2, contracte del Consell Comarcal del Pla. En conseqüència, la mesa va acordar proposar a l'òrgan de contractació que declarés deserta la falta de proposicions a la licitació del lot 2, contracte al contracte que referim al contracte comarcal. En relació amb la documentació i tot això, tota aquesta proposta la feia la mesa doncs, en base a la documentació que s'havia presentat respecte al lot 1 i la no presentació de cap oferta respecte al lot 2. En el mateix sentit, la mesa en aquell dia va considerar oportú procedir a que es posés un nou procediment de votació. L'òrgan per declarar desert aquest procediment és el ple del Consell Comarcal en aplicació dels plecs de la licitació aprovats i de la documentació incorporada al procediment de contractació. Per tot això, previ l'informe favorable de la Comissió Informativa de Serveis Tècnics i Ambientals, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, declarar per falta de posicions o procediments oberts subjecte a regulació harmonitzada i tramitació de la licitació del lot 2, contracte de residus del Consell Comarcal de Pla d'Estany, de l'expedient de contractació administrativa en relació a aquell expedient de contractació administrativa conjunta esporàdica que ja hem nomenat abans, que incorporava els dos lots, el de Banyoles i el del Consell Comarcal. Segon, publicar aquest acord a partir del contractant del Consell Comarcal i el Diari Oficial de la Comunitat Europea, d'acord amb el que ens preveu l'article 63.3. Tercer, ordenar la inclusió d'un nou per la contractació del servei de recollida de residus municipals al Consell Comarcal del Pla d'Estany, referint als municipis de Camós, Cornellà, Castellà, Esponellà, Fontcoberta, Palol, Porqueres, Sant Miquel de Campmajor, Serinyà i Vilademuls, tots ells a la nostra comarca. No obstant, el ple decidirà. Aquí, bàsicament, doncs, com ja diu la proposta, és senzillament que en el procés de licitació doncs, no hi ha hagut cap empresa que s'hagi presentat i, per tant, doncs, per poder iniciar un nou procés, sigui quin sigui aquest nou procés, doncs, el primer que hem de fer és declarar desert el que estàvem fent. A la licitació del lot 1 de l'Ajuntament de Banyoles, en aquest cas, continua, ja que estem en fase de revisió de documentació, però sí que el que és important ara és per poder plantejar doncs, com actuem, doncs, anar declarant desert i, per tant, anar netejant el camí. Per part dels grups, per part de Sumem,
Per part d'assumir, com vam fer en el seu moment quan es va tractar aquest tema, votarem abstenció. Ens preocupa molt que perdem l'oportunitat. S'ha de fer ràpidament, però... Perdona, però s'ha tallat. No sé si s'ha tallat per tothom o almenys hi ha hagut un moment que s'ha tallat. No? Si pots sentir-ho? Plau? Ara sí. Deia que el nostre grup s'abstindrà, com vam fer en el seu moment quan es va licitar aquest servei. Entenem que aquest servei s'ha de licitar, però que estem perdent una oportunitat fantàstica per fer una gestió directa d'aquest servei. Un servei fonamental per a la comarca i dels més bàsics, amb una empresa que fos de caràcter públic de serveis, que no hauria de generar un benefici, només es podria dedicar a fer un excel·lent servei. Entenem que hi ha una pressa ara i una urgència, però es pot fer una pròrroga d'aquesta licitació per anar pensant en aquest camí. De totes formes, emplacem a seguir-hi treballant i a buscar solucions. Molt bé. Per part de Junts? Votem a favor. I a més. I per part d'Esquerra Independents? A favor. Doncs, per majoria absoluta, favorable dels grups i Junts amb l'abstenció del grup de Foment. Correcte. I ja passaríem a l'últim punt, que és el punt número 7, la proposta d'acord d'aprovació dels preus públics del servei de menjador escolar. Llegeixo jo? Si pots, Maria, sí. Si no, la tinc jo aquí davant. Bé, doncs... En el marc de col·laboració del Consell Comarcal i el Departament d'Educació, format el de juny de 2016, l'ens comarcal assumeix les competències delegades de gestió del servei de menjador escolar als centres educatius públics i centralitzats del Departament d'Educació. Aquest Consell presta la modalitat de gestió directa al servei de menjador a les escoles Camins i Carles de Fortuny. Actualment, aquest Consell té aprovat l'establiment de les tarifes de preus públics pel menjador de les dues escoles, modificats per adaptar-los als costos actuals del servei, tant pel menjador per l'escola Carles de Fortuny com per l'escola Camins. De conformitat amb l'article 44 del Real Decret Legislatiu 2/2004, que es correspon al que es refereix la llei de govern de les agendes locals, l'import dels preus públics ha de cobrir com a mínim el cost del servei prestat o de l'activitat realitzada. Per això, i en aplicació de l'article 26.2 de la llei de taxes i preus per a la determinació del cost del servei i no compliment a l'exigit en els 7 articles, fa indispensable i s'ha elaborat l'estudi econòmic financer. Consta l'expedient l'informe jurídic, així com la memòria econòmic financera, que justifica l'import dels mateixos, posant de manifest el compliment de l'exigència de l'article 26.2 de la llei de taxes i preus, així com el compliment de l'article 44 de la llei reguladora de les hisendes locals. D'acord amb la norma aplicable, amb els informes emesos i amb la memòria econòmica financera, la Comissió Informativa de Serveis Socials fa el ple l'adopció dels següents acords. Modificar el preu públic aplicat al servei de menjador escolar de les escoles Camins i Fortuny, que es fixen els següents termes. El preu diari menú per alumne fix, que inclou menú i monitoratge, és de 6,20 euros. El preu diari del menú per alumnat eventual i esporàdic inclou menú i servei de monitoratge, 6,50 euros. El preu diari del menú per personal administratiu i docent inclou només menú, tant fix com esporàdic, són 5 euros. Bé, es consideren usuaris fixos aquells que fan un ús regular del servei entre 3 i 5 dies a la setmana. Són usuaris eventuals aquells que fan un ús regular del servei entre 1 i 2 dies a la setmana. Són usuaris esporàdics aquells que no fan un ús regular del servei independentment dels dies que es quedin a menjador. Llavors hi ha una sèrie d'acords d'aquest preu públic en el sentit que doncs, per exemple, pel que fa als usuaris fixos i eventuals, doncs, el mes de setembre-juny es cobra per dies d'ús efectiu del servei, la resta del curs es cobra en funció dels dies sol·licitats formalment d'acord al calendari escolar, que es té en compte dret a retorn en casos de malaltia o causa degudament justificada. L'abonament de les absències justificades es fan de manera mensual i es gestionen durant el mes següent, el període en què s'ha de regularitzar. El retorn dels rebuts per l'incident comporta la pèrdua de dret a treballar.
Les despeses derivades del rebut retornat s'han de ser assumides per les famílies. I el realment s'efectuarà per avançat entre els dies 1 i 7 de cada mes i l'import variarà en funció dels dies marcats a cada sol·licitud presentada per fer ús del servei. Els serveis esporàdics es preveu que la persona interessada pugui fer ús del servei a través d'un dipòsit previ que es fa a través d'un caixer de CaixaBank, el qual serà directament a l'etiquet. En cas que no sigui possible, també es preveu doncs, que cal el servei mitjançant de licitació bancària i un cop finalitzat el mes. El segon acord és publicar aquest acord al taulell d'anuncis del Consell i al butlletí oficial de la província a l'efecte del seu general coneixement. No obstant, el ple decidirà. Molt bé. Doncs aquí estaríem parlant una vegada adjudicada, feta de la nova adjudicació de menjadors, doncs l'actualització de preus. Per part dels grups, per part de Sumem? Per part de Sumem ens abstindrem. Creiem molt en aquest model, estem contentes de veure que es pot anar donant servei a les diferents escoles, però una mica per responsabilitat no hem pogut parlar amb totes les parts afectades amb qui nosaltres ens hagués agradat per responsabilitat, dèiem, haver-hi parlat, i no podem, no ens veiem en cor d'emetre un vot totalment favorable. Sí que fer el prec o l'apunt de si seria possible a la llarga estudiar la possibilitat de que féssim un preu igualitari per totes les coses de la comarca, com una fórmula també d'humanitzar tots aquests preus. De totes formes, felicitem la tasca feta i estem contentes que es pugui seguir donant aquest servei, que sabem que en alguns moments ha estat francament amenaçat. Mm-hmm. Molt bé. Per part de Junts? Votem a favor. I per part d'Esquerra Independents? A favor. I doncs els preus queden aprovats per unanimitat. Molt bé, doncs quedaria aprovat definitivament i sense més punts a tractar, doncs ja hauríem donat per acabat aquest ple. Demanar disculpes als membres del ple, ja que aquest ple es volia fer la setmana passada amb urgència també, van donar tots aquests punts que són importants i urgents, no es va poder fer la setmana passada i per això el fem a principis d'aquesta. Disculpeu les molèsties, en qualsevol cas continuem treballant el més bé possible per la comarca. Moltes gràcies.